Estem parlant d'una realitat que té una enorme potencialitat a la ciutat. Més de 4.700 iniciatives socioempresarials i comunitàries al conjunt de la ciutat que generen al voltant d'un 8% de l'ocupació de Barcelona i que tenen un volum econòmic de 3.750 milions d'euros. Tenim el, la possibilitat i el deure de demostrar de que una altra manera de fer economia també és possible. I l'economia cooperativa social i solidària doncs ens, ens dona aquesta, aquesta oportunitat. No? Mostrar que de la mateixa manera que hi ha altres formes de fer política, doncs també hi ha altres formes de fer economia. Que així com cal democratitzar la política, també cal democratitzar l'economia. Ara ha arribat el moment també d'explorar doncs, noves formes de col·laboració público-comunitàries i público-cooperatives. I també tenim l'obligació com a administració doncs això incorporar clàusules socials i territorials en les contractacions, a crear una taula de proveïdors de compra pública responsable per començar a visibilitzar que és possible no? oferir productes i serveis amb, amb, retorn, amb retorn a la societat.